categoria veterà femení final a 1.000 metres. Dirigint-se a les tripulacions cap a les cigales bogues amb aquesta desena regata, desena final, categoria veterà femení, final a 1.000 metres. Atenció amb aquest primer gir per les cigales bogues d'aquesta desena final. Recordem, carrer 4, Vendestrop, Bugadors de Cambrils, carrer 3, Club de Rem, Badalona, carrer 2, Club Natació, Badalona, i per últim, carrer 1, Baixa Mar de Torredembarra. Va, que aneu endavant! Aneu endavant! Aquesta regata provisionalment. Va! Segon, Club de Rem, Badalona. Tercer, Club Natació, Badalona. Aquestes són les classificacions provisionals. Amb aquests primers metres, aquesta desena regata, desena final, categoria veterà femení, final a 1.000 metres. Atenció amb aquest segon gir per la cicaboga d'aquesta desena final. La cosa està apretadíssima amb aquesta desena regata. Igualadíssima la desena regata aquí a Sant Pere Pescador. Atenció amb aquest líder provisional, tripulació de Cambrils, liderant provisionalment aquesta desena regata. Seguit el Club de Rem Badalona, Club Natació Badalona i Baixa Mar de Torredembarra. Atenció amb aquest nou gir per la cicaboga d'aquesta desena igualadíssima regata. Atenció, espectacular desena regata protagonitzada per les tripulacions de Cambrils, Badalona i Torredembarra. I segueix comandant aquesta regata la tripulació de Cambrils en primera posició provisional, seguit de la tripulació del Club de Rem Badalona, Club Natació Badalona i Baixa Mar de Torredembarra.
les tripulacions en l'últim gir de Gigaboga. Atenció, atenció, apretadíssima final, apretadíssima desena regata aquí a Sant Pere Pescador, categoria veterà femení, final a 1.000 metres. Atenció amb aquests últims metres per aquesta desena espectacular final aquí a Sant Pere Pescador, categoria veterà femení, final a 1.000 metres. Qui serà el que s'emportarà el gat a l'aigua amb aquesta desena final? Atenció amb aquests últims metres. Victòria per la tripulació de Cambrils. Espectacular final d'aquesta desena regata aquí a Sant Pere Pescador, categoria veterà femení, final a 1.000 metres, amb la victòria provisional de la tripulació de Cambrils.